bona tarda i benvinguts. Gràcies per venir. Us explicaré una miqueta el per què de tot això i per què avui som aquí. Aviam, estem en una era molt moderna en la qual descuidem molt la pagesia i sabem que tenim molts terrenys que estan descuidats o que no s'estan cuidant, no s'estan cultivant. I el que volíem fer entre tant hostalets com Piera, que al final el municipi nostre toca molt alindar d'hostalets i crec que ens uneix moltes coses, una d'elles la pagesia, és poder posar aquests terrenys en valor i posar-los, llistar-los d'alguna manera i buscar gent que en pugui fer ús. Ens vam fer en contacte amb la Diputació, amb en Pere en concret, que és el que avui farà la ponència, la xerrada sobre com funcionarem i com funcionarà aquest projecte. Més enllà és de saber i localitzar totes aquestes terres, tenir localitzades i llistades en un llistat i poder-les oferir a gent que tingui un interès per poder dedicar-se a l'agricultura i poder-les cultivar. Per tant, només agraïu-vos que sigueu aquí i si el Gerard us vol dir alguna cosa des d'hostalets, i l'alcalde, evidentment. I l'alcalde es pedirà. Res, no, això, agrair a l'Ajuntament de Piera que ens hagi posat una mica de sostre en la jornada d'avui, agrair també a la gent de la Diputació doncs, que impulsi aquest projecte, agrair als propietaris dels terrenys que es vulguin adherir a aquest projecte i sobretot agrair i especialment doncs, als pagesos doncs, que tenen una tasca molt i molt important en diversos i molts ambients doncs, de la societat. I a veure si ens de tots nosaltres, tant Piera com els hostalets, doncs som capaços de començar a dinamitzar una mica aquest sector. Moltes gràcies. No res. Doncs res, jo per tancar la presentació i la benvinguda, dir que la pagesia tirarem endavant si tenim bons preus, sobretot entre altres coses de raïm. Per tant, hem de lluitar-hi per això, eh? Que jo tinc alguna reunió pendent amb algú de per aquí, eh? De dir, veiem com ho podem fer per tirar endavant això. Doncs vinga, som-hi, quan voleu. Això és el que parlarem ara. Us farem una miqueta de context de la situació, més o menys així, a grans pincellades. Us parlaré del que és un banc de terres, perquè tingueu clar com és i com funciona, val? Que quedi clar. Després us plantejaré us mostraré la plataforma digital que estem treballant del banc de terres i per últim obrirem un torn de debat, una miqueta de pregs i preguntes, consultes, dubtes, el que vulgueu, doncs parlarem. Val? Que jo crec que és la millor manera de que pugueu entendre ben bé com funciona. Esteu bé, eh? No us dormireu, no? Sí? Anem bé de sucres? D'això, sí? Sí, perdona. Jo em dic Pere Navarro, soc tècnic de banc de terres de la Diputació de Barcelona, soc enginyer de forest i en principi estic treballant bàsicament per a crear un banc de terres al Parc Rural del Montserrat, a les comarques centrals, el que seria la zona del Bages Moianès, i també un altre banc de terres a la zona del Lles Bisaura i Orís, al nord d'Osona. Això se treballa a través de la Diputació de Barcelona, a través del projecte europeu Barcelona Smart Rural. Dir-vos que clar, això del banc de terres no surt sols del projecte Barcelona Smart Rural, sinó també surt d'una de les primeres accions a desenvolupar el Pla de Gestió i Desenvolupament del Parc Rural de Montserrat. Val? O sigui, tenim dos projectes, un que és el Parc Rural i l'altre que és la zona Smart Rural, en els quals hi ha que desenvolupar, surt com a per desenvolupar un banc de terres al Parc Rural del Montserrat, val? Perquè s'ha vist la necessitat de desenvolupar aquesta eina. No sé si ho veieu bé, això són dades de la FAO. Ja sé que dieu, hòstia, per què ens ensenyava dades de la FAO? Perquè això és molt bèstia, eh? Cal augmentar el 70% dels aliments arreu del món. O sigui, això directe i indirectament ens afectarà. Val? Perquè s'espera un creixement bastant important de la població i això augmentarà la demanda d'aliments. Llavors, clar, això en un món globalitzat en el que estem, doncs farà un augment de preus dels aliments i augmentarà les necessitats. De fet, hi ha gent que ja parla de que si produir insectes per alimentar les poblacions amb proteïnes a partir d'insectes, no? Doncs, clar, això ens indica que és necessari el camp. El sector agrari és necessari a nivell mundial. Si agafem dades de Catalunya, el PIB del sector agrari no arriba ni a l'1%. És més important els impostos, o sigui, hi ha més moviment de diners a través dels impostos aquí a Catalunya que no passa el sector agrari. Això xoca una miqueta, eh? El futur sembla que hi haurà una major demanda d'aliments
i per contra Catalunya sembla que no estarem, si això, si continuem així, no estarem preparats, val? Per a aquestes demandes d'aliments. I a nivell de superfície, i el perquè del Banc de Terres al Parc del Montserrat, ho trobem aquí. El 1956 tenim una superfície que és el que veieu de color fúcsia, i ara el 2018, bueno, dades del 2018 del SICPAC, val? És el que veieu en color gris. S'ha reduït un 60% la superfície conreable al Parc del Montserrat. Val? Un 60%, és molt. Clar, llavors, veient les dades una miqueta, el sector agrari és un sector estratègic. És necessari. Val? A més, també, bueno, perquè veieu també el tema de l'abandonament, la importància que té, això són fotos aèries del 1956, aquí a la zona del Parc del Montserrat. Val? Tot el que veieu així més clar, grisos, blancs, són conreus, el més blanc, que ja es veu són camins, però la resta, quasi tot, eren conreus. El que es veu més fosc són zones de bosc. Val? Aquí es veu una miqueta més de bosc, però la gran part, quasi tot, era conreat. Si ara mirem amb les fotos del ortofotos del 2018, tot ha esdevingut forestal, quasi tot. Encara hi queden algunes zones aquí, bueno, són verdes, en aquestes zones d'aquí, que són conreus, aquí també tenim algun conreu, aquí en algunes zones més properes a nuclos urbans, però quasi la resta, tot ha esdevingut forestal. Això són dades de l'ICC, de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. Clar, això què es porta? Doncs tenim problemes d'abandonament de masos, de terrenys, infraestructures que es van fer en el seu dia, doncs s'han abandonat, el bosc agafant més superfície. Clar, i això ens porta una sèrie de conseqüències, sobretot els incendis forestals. Val? Està demostrat que els camps abandonats són on hi ha més perill d'incendis forestals. Per què? Perquè hi ha més matollar fi, més herbassar, i els incendis van més ràpids. Val? Llavors poden agafar més virulència i més força, cosa que vull dir, els científics han vist que en masses forestals més madures, els incendis forestals són més difícils que agafin força. Val? On corren més els incendis és en camps abandonats. Per altra banda, baixa la rendibilitat. Ja no sols la rendibilitat de les superfícies agràries, sinó també el valor del terreny. Val? Clar, aquest camp d'aquí, que era un camp de fruiters i ametllers, que tenia una infraestructura feta per muntar un sistema de regadiu, crec que en 3 o 4 hectàrees, clar, la inversió que es va fer en el seu dia, el terreny ara ja no és el mateix, el valor ja no és el mateix. Va? I per altra banda, també augment de plagues i malalties. Perquè veieu la importància dels conreus, quan estan treballats, això són fotos aèries de l'incendi de Ribera de l'Ebre. Això és una foto abans de l'incendi, l'ortofoto abans de l'incendi i això després de l'incendi. Aquí els mitjans d'extinció van poder atacar l'incendi i no va poder evolucionar més enllà de lo que era el conreu. O sigui, el conreu va fer com un autèntic tallafoc. Es va comportar com un tallafoc. Val? Bueno, aquí en la foto es veu el que és més blanc, és la intensitat la intensitat del foc. És on es van agafar més temperatures. Val? Però bueno, no tot és negatiu. Vull dir, hi ha una sèrie d'oportunitats. El paisatge agroforestal és una sèrie d'oportunitats que hem de veure. Per un costat ens dona matèries primeres, no? Ens dona fusta, ens dona energia, aigua, val? Farratge, ens dona aliments, val? Productes elaborats, val? Begudes, vull dir, i a més altres oportunitats. Val? O sigui, hem de veure el paisatge agroforestal com un paisatge amb certes oportunitats. És veritat que és difícil, el sector és complicat, però ostres, déu-n'hi-do, no? Vull dir, hi ha una sèrie d'oportunitats que van relacionades amb aquest entorn que tenim que, vull dir, són importants per considerar. Clar, llavors, davant d'aquest context, el sector és molt complicat, és molt difícil.
surten com idees o possibles solucions, línies de treball que es realitzen des de les administracions o les entitats per treballar, per lluitar, per millorar el sector agrari. Se parla de reducció d'impostos, millores fiscals, subvencions, promoció de productes de proximitat, cooperativisme, millorar condicions laborals, diversificació de productes, etc. Val? Nosaltres, des de la Diputació i a través del projecte, el que proposem com una alternativa més a intentar millorar el sector és l'accés a la terra. Val? A nivell europeu s'està veient que l'accés a la terra està sent un problema. Val? Sobretot per gent jove, nous pagesos o inclús pagesos que volen ampliar les seves explotacions, val? L'accés a la terra es veu com un dels problemes, diguem-ne, per treballar o desenvolupar un possible projecte agrari. Val? Llavors, a través del projecte, una de les línies que volem treballar és millorar aquest accés a la terra. Val? Què és un banc de terres? Vaig molt ràpid, si... Us veig molt seriosos, no sé si... No, sí? Vaig bé? Aneu entenent? Sí? Si hi ha qualsevol dubte, escolteu, alceu la mà i intentaré resoldre-lo. Sí? Val? Bueno, un banc de terres és un registre de dades. Val? És una base de dades en les quals hi ha dades de propietaris, propietats i sol·licitants de terres. Val? Llavors, aquesta base de dades està a disposició dels propietaris i dels sol·licitants de terres. Val? Per intentar que els sol·licitants de terres puguen trobar terres i els propietaris inclús que puguen trobar potencials pagesos, nous pagesos, que puguen treballar les seves terres. Val? O sigui, penseu això, que el banc de terres és un registre de dades. Val? És senzill, no hi ha més. Ara bé, això té una complicitat, hi ha un tema de protecció de dades, hi ha una sèrie de serveis que caldria perquè aquestes relacions es puguin esdevenir. Val? I llavors, aquí és on entra, diguem-ne, la Diputació de Barcelona, que fem d'intermediaris, que fem de gestors d'aquesta base de dades i fem d'intermediaris entre les parts. Val? I tot això ve arran del projecte Barcelona Smart Rural. Val? Gràcies al projecte Barcelona Smart Rural i les línies estratègiques del Parc Rural del Montserrat, doncs estem treballant en la creació d'aquest banc de terres. Bueno, el banc de terres, com a servei, dona gestió de sol·licituds i atenció als usuaris, fer un servei tècnic d'informació, acompanyament dels propietaris interessats i els que volen arrendar terres o estan sol·licitant terres, i sobretot el que intentem ajudar és a facilitar. Val? Doncs si per temes burocràtics o per temes de que volen alguna subvenció o el que siga, tant la Marta des del Parc Rural de Montserrat com jo mateix des del tècnic de banc de terres, intentarem ajudar tant a propietaris com a sol·licitants de terres a que si necessiten algunes ajudes doncs intentem facilitar que no sigui tan difícil aquest camí. També fem una cerca activa de terrenys i avaluació del seu estat. Val? I sobretot també farem el contacte entre les persones interessades. Val? Intentarem facilitar que les parts se puguen trobar. És com una mena de matching, no? Com una mena de Tinder, però en el qual... Perdona. Sí, bueno, volem intentar fer això, no? D'ajudar a que tant un sol·licitant de terres pugui trobar unes terres que li puguen interessar, com a un propietari buscar-li algú que pugui treballar aquelles terres. Val? I una vegada que veiem que es pot donar una possible relació, doncs informem a les parts d'aquesta situació i ells decidiran si volen tirar endavant o no volen tirar endavant. Val? Bueno, això ho desenvoluparem una miqueta més, després. També, i molt important, donem un servei jurídic a disposició, o sigui, tindrem un equip d'advocats que ens ajudaran, ens recolzaran perquè les dues parts puguen arribar a un acord legal i estiguin cobertes d'una forma legal. Val? I a més, la creació d'una plataforma digital. Val? En la plataforma digital es podran consultar informacions respecte a les propietats i respecte als sol·licitants de terres. Ara bé, aquesta informació no serà oberta per tothom. O sigui, hi haurà una informació que serà pública a nivell d'usuari en general que se podrà consultar,
Però per poder consultar les dades caldrà estar registrat. I per ser registrat caldrà fer una sol·licitud, una inscripció per adscriure a lo que seria el Banc de Terres. I posterior doncs, hi hauria com una mena d'entrevista personal per conèixer les persones. Val? Perquè el que volem evitar és que no siga una cosa que qualsevol pot consultar i a lo millor pot donar joc a possibles especulacions. Val? Volem que siga un procés clar, net i que puguen haver-hi aquestes relacions de forma clara. I tot això gratis per l'usuari. És un servei que donem gratis per totes les persones interessades. Bueno, bancs de terres, perquè vegeu algunes referències a Catalunya, està el Banc de Terres del Baix Camp, que ja porta 2 anys i mig treballant. Ells varen començar arran d'uns municipis que veien que tenien pèrdues de terres agràries i volien engegar una miqueta el tema de la recuperació de les terres. I varen començar, i al principi, el primer any, era molt difícil trobar aquest matching, no? Trobar aquestes relacions entre propietaris i demandants de terres, però ara ja porten, després de 2 anys i mig, ja porten com uns 50 contractes i ara tots els municipis de la comarca estan adscrits al Banc de Terres i ja comencen a moure més terres. Inclús ja n'hi ha, inclús el Banc de Terres ha evolucionat cap a un banc de recursos en els quals els pagesos entre ells fan una miqueta de xarxa, de tal manera que si un té un tractor i un altre no, doncs hi ha maneres de col·laborar o treballar conjuntament. Val? Són els que més experiència tenen, el Banc de Terres del Baix Camp. Després està el Parc Agrari del Baix Llobregat, que té un servei d'ajuda a trobar terres a pagesos i no pagesos a la zona del Pla del Llobregat. Està el Banc de Terres del Priorat, que ha engegat el Banc de Terres com nosaltres, val? Perquè el Banc de Terres del Priorat també està desenvolupant el Banc de Terres a través d'un PEC, d'un projecte molt similar, que és el Barcelona Smart Rural, i al igual que el Banc de Terres de l'Ebre. Altres llocs, perquè vegeu altres referències, està el Banco de Tierras del Bierzo, que aquests ja porten 5 anys treballant i ja és tota una entitat. Val? O sigui, qualsevol persona que vol treballar la terra va directament al Banco de Tierras del Bierzo i és el Banco de Tierras del Bierzo que gestiona, diguem-ne, tot el moviment de les terres a la zona del Bierzo. Després està el Banc de Terres de València. La Diputació de València dona un recolzament als municipis que volen engegar un banc de terres. I llavors, a través de la Diputació, doncs, de la Diputació de València, donen, diguem-ne, aquest suport als ajuntaments per desenvolupar el banc de terres a nivell local. Ells han començat fa poc també, el Banc de Terres de València. Després està el CITEGAL, a nivell de Galícia, que funciona tota la comunitat autònoma. Això va sortir arran d'una llei autonòmica que varen crear aquesta institució pública que, diguem-ne, que es fa una miqueta el paper com Banco de Tierras del Bierzo, però més a nivell autonòmic. Llavors, qualsevol persona o qualsevol empresa que vol adquirir terres passa, diguem-ne, directament pel CITEGAL. Val? Lo bo que té el CITEGAL és que també incorpora totes les parcel·les públiques de tota la comunitat autònoma. Val? I després està el Banco de Tierras Terrae, que és a diversos llocs de l'estat espanyol. Val? Això és més una associació que va sortir arran d'un projecte a nivell de l'estat espanyol. I a nivell diguem-ne, més proper, però internacional, estaria el que seria Terra d'Aliens, a França. És una associació civil que funciona en tot l'estat i ja porta, no sé si són 5 o 6 anys, no sé. Potser més. Aquesta associació ha esdevingut tan gran que ara mateix tenen una financera. O sigui, tenen una entitat financera pròpia que tenen la capacitat de comprar, adquirir terres i posar-les a disposició a pagesos i no pagesos. Inclús també tenen una fundació, o sigui, tenen com tres potes. Per un costat el que és l'associació, per l'altre el que és l'entitat financera i per l'altre el que és la fundació. I per últim, la Bolsa Nacional de Terres de Portugal. Val? És la mateixa funció que el que seria el CITEGAL. I el que tenen en comú quasi tots els bancs de terres és que sempre hi ha un equip tècnic al darrere, val? Que gestiona el banc de terres. Tenen tots una plataforma per cercar propietats,
per buscar aquestes relacions, perquè se puguen veure les sol·licitats de terres, perquè es puguen consultar totes les terres existents, i en la majoria dels casos són entitats públiques que estan al darrere, val? Perquè fan de tercer, diguem-ne, extern a les dues parts. Bueno, llavors, nosaltres ja hem començat a treballar amb el Banc de Terres d'aquí del Parc Rural del Montserrat. Vam començar primer amb una determinació a nivell de despatx del potencial de parcel·les abandonades. Vam fer un anàlisi cartogràfic de tota la zona del Parc Rural del Montserrat i vam detectar una quantitat de parcel·les i superfícies que podien ser potencialment incloses al Banc de Terres. Val? Aquesta informació agafàvem informació de la capa del 1956, usos del sòl del 1956, com les fotos que us he ensenyat abans, val? I les dades del SICPAC del 2014 al 2018. Val? I les dades del SICPAC agafaven aquelles parcel·les agràries o agrícoles, val? Que no estaven en la DUN. O sigui, parcel·les que no estaven en la DUN són les que agafaven per incloure's en la capa. Va, llavors unificàvem el que el 1956 era agrari, era agrícola, més el que del SICPAC, que no és de l'adult, va, i hem ajuntat això, i després, a través d'una sèrie de processos de depuració, doncs, eliminació de zones urbanes, parcel·les que tenen formes estranyes, etc., tot això intentarem depurar-ho, i es quedaven una sèrie de parcel·les. Va, això a nivell teòric. I després, una vegada que teníem això, fèiem treball de camp. O sigui, durant tot l'hivern d'enguany, de l'hivern passat, perdó, hem estat identificant parcel·la per parcel·la per veure les característiques i realment si estava abandonada o no. Sí, digues. Per quin municipi s'agafa el Parc Natural? El Parc Rural de Montserrat és Piera, Hostalets de Pierola, Olesa... Bueno, Hostalets encara no, però... Olesa, el Bruc, Collbató, Marganell... Castellolí. Castellolí. Sant Vicenç de Castellet. Viladecavalls. Ullastrell. Olesa. Olesa Esparreguera i Abrera. Potser ens en deixem algun, però bueno. Sí. És això, és com tots els municipis que estan al voltant de la muntanya de Montserrat. Al cantó d'aquí. De tot, del nord, del sud-est i del sud-est. Sí, o sigui, hi ha municipis que són del Bages, altres que són del Vallès Occidental, Baix Llobregat i l'Anoia. Llavors vam agafar aquesta informació i vam fer el treball de camp, identificant parcel·la per parcel·la. I llavors, de tot aquest treball d'identificació, tenim el que són les dades del SICPAC. Bé, ja ho podeu veure, com es veu clarament. 30.000 hectàrees que ara mateix són forest i pastures. O sigui, molt lligat amb el que us mostrava al principi de la superfície agrària que hi havia al Parc Rural del Montserrat respecte al 1956. Val? I això són les parcel·les que ens han sortit. El que veieu de color verd, tan clar com fosc, són parcel·les que estan conreades. Val? I el que està de marró fosc i marró clar són parcel·les abandonades. Val? Aquí estan incloses tant les del 1956 com les parcel·les que són del SICPAC, que no estan declarades en la DUN. I a nivell de nombre d'hectàrees, del potencial de parcel·les del Banc de Terres, estem parlant en torn a vora de 5.000 hectàrees, que podrien ser potencialment incloses al Banc de Terres. Ara bé, d'aquestes, ja que ser realistes també, les més interessants són les que ara mateix estan catalogades pel SICPAC com agrícoles. Val? Per què? Perquè és més fàcil tornar-les a posar en funcionament. Val? O si més no, buscar un rendiment major del que tenen. En canvi, les que són abandonades del 1955, la majoria són forestals o pastures. Llavors, es poden tornar a conrear, però el problema és que ha de passar per una sèrie de tràmits burocràtics i una sèrie de processos administratius que complica la seva tornada posada a produir, val? Però bueno, tot i així també estan incloses dins el que seria l'inventari. Com funciona el Banc de Terres? Bueno, perdoneu, vaig agafar una miqueta d'aigua, eh? Si voleu comentar alguna cosa...
Com? La Diputació o podeu ajudar a presentar. Us podem ajudar en el camí. No us podrem fer, perquè no és competència nostra, però tant la Marta com jo i la Sònia Callau... Com? Intentarem donar-vos aquesta segona tècnica, sí. En el típic parleu de 500 metres mínims quadrats. Pot ser fraccionat, això? Si la parcel·la té 500 metres quadrats, ha de ser... Si són 200 metres quadrats i 200 metres quadrats, ostres, doncs no ho sé. Si fos per horta, doncs potser sí, perquè a lo millor podem trobar un societat de terres que no vol dedicar-se de manera professional i podria treballar 200 o 100 metres quadrats o 400. Però l'ideal seria, fiquem 500, però l'ideal seria a partir de 1.000 metres quadrats. I depenent de com. Si també pot una pastilla... No. Això va dedicat tant a professionals com a gent que vulgui... Prioritzem professionals, perquè el que volem és impulsar el sector agrari. Val? Volem que el sector agrícola, com veieu les dades, està bastant... està complicat la cosa. Doncs el que volem és intentar frenar això, val? De la mesura que puguem. No, tampoc anem a solucionar tots els problemes de l'agricultura, però com a mínim... A través d'aquest projecte, el que és això, intentarem ajudar perquè el que sigui l'accés a la terra pugui ser una eina, o sigui, millorar l'accés a la terra, perdó, pugui ser una eina per als pallesos o no als pallesos. Els propietaris és portar voluntàriament. Sí, sí. Amb el temps no es pot obligar? Quan s'arriba, ara ho explicaré, quan s'arriba un contracte entre les parts, i hi hagi un contracte legal, aquí ja sí que hi ha unes obligacions entre les parts. Però pel Banc de Terres no hi ha una obligatorietat. Vull dir, si vostè té terres i les inclou al Banc de Terres i el dia de demà troba un comprador perquè se'ls vol traure, se'ls vol vendre, no hi ha cap problema. No, vull dir, perquè estigui al Banc de Terres no implica que vaig a perdre res de la propietat. No hi ha cap tipus d'obligació. Sí? Sí? Sí. Vale. Doncs bueno, seguint una miqueta el que parlàvem. Un propietari de terres que li interessaria incloure les terres a lo que és el Banc de Terres, val? Doncs s'ha de fer una sol·licitud d'oferiment de terres, val? Que és, són aquests documents que hi ha aquí, si voleu. Sí? Val? Us ho anem passant. Llavors, fa aquesta sol·licitud. En aquesta sol·licitud, bàsicament el que volem intentar agafar d'informació són les condicions que posa el propietari, quins són els límits, diguem-ne, d'ús o límits que sigui, els interessos, les il·lusions que té el propietari per la seva terra, val? I plasmar una miqueta això. Llavors, aquesta informació es la fa arribar a la Diputació, a nosaltres, amb col·laboració amb l'Ajuntament, això ja veurem com ho vehicularem, però de moment ens ho heu d'enviar a nosaltres. Val? I llavors, una vegada que nosaltres rebem la sol·licitud per escriure's al Banc de Terres, mirem de fer una entrevista personal amb la propietat, i directament a la propietat. Val? O sigui, quedem amb el propietari i la propietària a la seva propietat i parlem, val? Fem una miqueta d'entrevista personal per veure, doncs, de dir, bueno, és que aquí tinc un marge que m'agradaria que es mantingués, o aquí hi ha una casa que m'agradaria que es cuidés, o aquí hi ha un pou que vull que es mantingui, o el que sigui. O si ve alguna persona aquí, vull que se dediqui a l'agricultura ecològica. O si aquí veu que faci producció integral, el que sigui. O sigui, els interessos que té el propietari, les il·lusions, el que sigui, doncs a través d'aquestes entrevistes intentem anotar-ho, perquè serà una informació útil per nosaltres per després intentar trobar una persona que vulgui treballar en aquelles terres. Llavors, una vegada que tot aquest procediment el fem, incloem tota aquesta informació a lo que és el Banc de Terres, val? A lo que és la base de dades, aquest registre que us deia. Per altra banda, tenim un pagès, nou pagès, o una persona que diu, mira, vull canviar de feina, que s'està donant casos de gent de la ciutat que vol tornar al món rural, doncs tenen ganes de desenvolupar un projecte agrari, doncs d'acord.
fa el mateix procediment. Fa una sol·licitud de terres, que també portarem l'altre document. Val? Llavors aquí el sol·licitant de terres ens ha de dir més o menys quines són les seves capacitats, quin és el seu projecte, les seves necessitats per desenvolupar aquest projecte, val? I els compromisos pels quals estaria disposat a agafar el sol·licitant de terres. Val? I fem el mateix. Quan tenim l'inscripció al banc de terres, intentem fer una entrevista personal amb el sol·licitant de terres, que es parli del seu projecte, volem conèixer les persones, val? I quan tenim tota aquesta informació, doncs, si veiem que el projecte és madur, que el projecte és interessant, que és real, que té cara i ulls i tal, doncs, ostres, molt bé, endavant, l'incloem al banc de terres, val? L'incloríem a lo que seria el registre de terres, tindria un usuari, igual que el propietari tenia un usuari i un registre per poder accedir a la plataforma, que després us ensenyaré, i llavors aquest sol·licitant de terres ja té, diguem-ne, tots els drets a mirar possibles propietats. Ara bé, les dades personals no es donen, val? O sigui, aquí, com tenim un reglament de protecció de dades a nivell europeu, i a més, com ho gestionem des de la Diputació, les dades personals no se cediran, val? Seran amagades. L'única informació que hi haurà serà la informació pública que les persones interessades puguin donar, val? Si és en el cas de que, doncs, bueno, té un propietari que té unes terres, un sol·licitant de terres, o dos o tres sol·licitants de terres que estan interessats en la mateixa terra d'aquest propietari, doncs els sol·licitants ens comuniquen a la Diputació que estan interessats en aquelles terres. Llavors nosaltres, amb aquests perfils de sol·licitant de terres, anem al propietari, nosaltres, anem al propietari i diem, mira, aquestes persones o aquestes entitats o aquestes associacions o el que sigui, estan interessats en les teves terres. Llavors el propietari s'ho mirarà, s'ho estudiarà i mirarà. I llavors el propietari és el que tindrà la darrera paraula i decidirà si li interessa aquest perfil o li interessa aquest altre o aquest altre, el que sigui. Val? O si sols hi ha una persona, doncs se mirarà si li interessa o no li interessa. Val? Què va resultar que al propietari li interessa a un perfil o una persona? Doncs anem al sol·licitant de terres i diem, escolta, podem mirar de buscar un dia i trobar-nos tots tres. Val? I busquem la manera de trobar-nos tots tres i que tant el propietari com el sol·licitant de terres puguem parlar i es puguin intentar arribar com una mena de preacord. Val? Què va resultar que el preacord que tira endavant? Doncs llavors la Diputació posaria a disposició els advocats per arribar a un contracte legal. Val? I cada contracte, no, o sigui, no tenim un model de contracte, per això tenim el servei jurídic. Cada contracte, cada relació que hi haurà entre propietari i sol·licitant de terra serà diferent. Perquè hi haurà moments que potser hi haurà algú que dirà, jo vull una masoveria, jo simplement vull cedir les terres, un altre, jo vull tindre una renda de les terres, val? O inclús, a lo millor el propietari diu, ostres, el projecte m'agrada tant que vull participar també en aquest projecte i muntem una societat agrària, el que sigui. Val? Llavors, com hi haurà diferents casos, hi haurà diferents diversitats, doncs fiquem aquest servei jurídic per intentar arribar a un contracte legal entre les dues parts. I dependrà del tipus de relació que hi hagi, dependrà del tipus de contracte. I llavors, doncs, bueno, doncs, a treballar les terres. No sé si s'ha entès bé. Sí? Sí? Vale, ara després. Bueno, les sol·licituds és el que us he passat. Val? Se les mireu. No cal ara que empleneu ni que ens digueu res, sinó que aneu a casa tranquil·lament, s'ho mireu, s'ho llegiu, si teniu qualsevol dubte, doncs estem a la vostra disposició, tant la Marta com jo estem a la vostra disposició per qualsevol cosa. Val? I això és la plataforma, que jo crec que serà millor veure directament des d'internet. Sí. Bueno, això, el díptic ja teniu informació, si no heu agafat un díptic, si no l'agafeu després, si no, aquests són els nostres contactes, els nostres correus, val? I on estem, ubicats físicament. Vull dir que si teniu qualsevol cosa, doncs estem a la vostra disposició, val? Sí, ara estem a Barcelona, però potser d'aquí ens movem a Collbató. Sí.
Va, doncs això és la plataforma. Com a través del projecte Barcelona Smart Rural estem creant el que són diferents bancs de terres i ens hem trobat amb els bancs de terres que us he enumerat abans a nivell català, hem vist que hem creat, bueno, al final ha esdevingut la creació d'un grup de treball de banc de terres a nivell català, no? Ens hem ajuntat tots els bancs de terres i ens hem contat penes, ens hem contat experiències, hem après dels altres, val? I al final hem decidit crear una plataforma digital única per tots els bancs de terres. I com a través del projecte de Barcelona Smart Rural bueno, tenim una miqueta de calerons per tirar endavant, doncs hem, des de la Diputació hem engegat aquesta plataforma única. Llavors, en aquesta plataforma, el que és el bancdeterres.cat, inicialment aquí trobeu totes les bancdeterres que hi ha a Catalunya ara mateix, que estan treballant, hi ha més, eh? El que passa és que els altres són més a nivell local i no els he enumerat abans. Val? L'equip tècnic que estem treballant, de grup de treball, bueno, això s'hi va més ràpid, Bueno, llavors, en aquesta plataforma es poden veure físicament on estan els bancs de terres, cadascú. Aquest és el grup de treball de banc de terres que estem treballant-hi. Bé, i el que us deia, aquí tenim un mapa. Aquest mapa, de cara als propers mesos, esdevindrà quan el sol·licitant i el propietari estiguin inscrits al banc de terres, tindran un accés, no sé si aquí es veu, aquí no es veu, aquí al de Montserrat, sí, aquí hi haurà un accés d'usuari, llavors amb el teu usuari i el teu login accediràs a la plataforma i llavors tindràs drets per consultar dades de les parcel·les que estiguin escrites al banc de terres de Parc Rural de Montserrat. Val? I això és la plataforma. Llavors, aquí en la plataforma, doncs, bueno, per accedir a la plataforma directament s'accedirà a través de la pàgina web del Parc Rural del Montserrat i si no a través de la plataforma única aquesta, que és el bancdeterres.cat, que és, diguem aquí, el llistat de banc de terres. La primera opció és el Parc Rural del Montserrat, va, que clicant aquí aniríem a el que seria aquesta web d'aquí. Llavors aquí, doncs, està, doncs, si entrem aquí, val? Hi ha un formulari genèric, aquí es pot descarregar la sol·licitud en format PDF, val? I les dades de contacte. Val? Inclús aquí també, això és per sol·licitar terres, per oferir terres és el mateix, tenim un petit formulari per si, bueno, per si no vull que emprenar directament la sol·licitud, vull tindre una miqueta més d'informació, doncs seria a través del formulari. El que passa és que el formulari ara mateix no es funciona. O sigui, estem treballant bàsicament a través de les sol·licituds que s'han passat en paper o sinó a través del PDF. Val? I, bueno, i aquí doncs, bueno, hi ha quasi són tot, com pàgines amb, donant una miqueta d'informació del que és el banc de terres, com funciona, etc. També podeu trobar una secció d'informació. Val, aquí podeu descarregar-vos el Pla de Gestió i Desenvolupament del Parc Rural del Montserrat, val, que és aquest llibret d'aquí, el díptic, la Llei d'Espais Agraris de Catalunya, val, la Llei de Contractes de Conreu, enquesta de preus de la terra, bueno, una sèrie de també pàgines sobre temes d'ajuts, etc. Val? I ara també volia fer-vos un incís en el que és la Llei d'Espais Agraris. No sé si esteu al cas de la Llei d'Espais Agraris que es va aprovar aquest estiu. T'ho volia preguntar, perquè la Llei d'Espais Agraris potser no s'ha de crear un banc de terres. No, és un registre de terres. És diferent. La Llei d'Espais Agraris contempla la creació d'un registre de terres públic que funcionarà de la següent manera. Hi haurà unes entitats que tindran capacitat, tindran una sèrie de drets, val? Entitats que estiguin reconegudes pel Departament d'Agricultura, que aquestes entitats podran detectar camps abandonats i denunciar-los. O sigui, per exemple, imaginem un sindicat agrari que ve unes parcel·les que poden estar abandonades, llavors això se comunicarà al Departament d'Agricultura, el Departament d'Agricultura informarà el propietari o propietària d'aquelles terres, li dirà
aquestes terres s'han de posar, han d'estar per damunt d'un rendiment que s'estipularà en el decret que encara no s'ha aprovat del registre de terres. El reglament, sí. No, bueno, és un decret, no sé si és reglament o decret, no recordo. Bueno, la qüestió és que encara no està desenvolupat el funcionament d'això, eh? Però la idea és aquesta. La idea és que des del departament se notificarà a la propietat que aquella parcel·la o aquell terreny, en base a informació dels conreus que hi ha entorn d'aquesta parcel·la, tindrà un, diguem-ne, com un percentatge de rendiment, tindrà un rendiment, i aquest rendiment, el departament l'informarà al propietari que l'ha de posar per damunt o igual a aquest rendiment. Si això no es fa o no posa en moviment aquelles terres, al cap d'un temps, si aquesta notificació no se realitza o no hi ha aquest moviment de la terra, el departament agafarà els usos d'aquella terra i els posarà a concurs públic. Val? O sigui, que qualsevol entitat, associació, empresa, el que siga, podrà accedir a aquest concurs per treballar aquelles terres. Val? Nosaltres el que plantegem és més de forma amistosa. O sigui, des de la Diputació el que intentem és que la Diputació faci d'intermediari i més de manera amistosa, doncs que es puguin arribar a aquests acords. Llavors estem treballant amb el departament per intentar que totes les bandeteres que estem fent aquesta feina de fer d'intermediaris de manera amistosa, val? Que les terres que estem treballant des del Banc de Terres no estiguin incloses en aquest registre de terres. És a dir, que si hi ha un propietari que ha fet, o sigui, que ha ofert la seva terra al Banc de Terres, diguem, no? O sigui, l'ha posat a disposició, pues, que no es tinguin en compte pel... Això mateix. Pel registre de terres, aquest de la llei d'espais agraris. Val. No sé si s'ha entès bé això. Sí? Aquesta llei la van publicar el TAC i llavors la premsa va explicar el que va explicar. Ara s'ha de desenvolupar tot això. Sí, exacte. O sigui, és una llei i ara encara, digues això, falta el decret, clar, dir el reglament, dir amb què, com ho faràs. Per això hem creat el grup de treball de Banc de Terres per intentar fer-lo obviar al departament, perquè clar, tots els que estem treballant en la creació de Banc de Terres, de fet hi ha alguns que ja tenen contractes amb Banc de Terres, clar, ostres, tota aquesta feina no es pot perdre. I a més, si ho podem fer de manera amistosa, creiem que és més interessant que no pas una expropiació de l'ús. Val? Perquè clar, com a mínim al Banc de Terres, el propietari pot decidir qui vol que li treballi la terra i en quines condicions. De l'altra manera, si el propietari no s'hi pot dedicar o no troba ningú que li treballi, doncs li agafaran aquest ús, li expropiaran i ho posaran a concurs públic. I llavors qualsevol podrà optar a aquest lloc. Les parcel·les que estan al costat de naus solars industrials i això que estan objectes a possibles a vendes per especulació i és clar, als propietaris no els interessa rentar-ho perquè si posen o volen treballar allà, en aquest cas estaria bé que els traguessin. En aquests casos potser sí. Però clar, també hi ha que pensar que ara, crec que nosaltres, per fer l'anàlisi del Banc de Terres, vam agafar el planejament urbanístic, el MUC, el mapa urbanístic de Catalunya, per treure totes aquelles parcel·les que podien estar afectades per alguna figura urbanística. Val? Perquè no volíem incloure aquestes figures, tot i que si hi ha algú propietari que té una finca que està en una zona que podia estar afectada de forma urbanística, però fins a d'aquí a 30 anys no se desenvolupa aquesta figura, doncs durant aquest període de temps, aquesta parcel·la, algú la pot estar treballant. Que potser no? També interessa, vull dir, que algú sí. Que vulgui provar alguna cosa i o sigui, que té un contracte per 5-10 anys, doncs... I ja està, si voleu podem parlar i dubtes, consultes, crítiques...